El Martí és un jugador que nosaltres li hem fet un seguiment durant els últims temps. Creiem que ens pot aportar una gran capacitat ofensiva. Malauradament aquest any perdrem efectius amb la marxa del David Torres al Liceu. Ens convenia suplir aquesta plaça amb una persona de garanties i l'estudi tècnic que ha fet entre l'entrenador i el director tècnic ha conclogut que ell era la persona més idònia per ocupar aquest lloc. N'hem parlat amb ell i hem coincidit que segurament el millor per les dues era fer un contracte de 3 anys que li permetés afiançar-se al club, que li permetés desenvolupar-se, i jo estic segur que durant aquests 3 anys es pilotarà i tota la lliga podrà veure que és un jugador amb unes característiques excepcionals. Si ha fet un seguiment, perquè és una petició expressa de l'altre, ja feia mesos que anava amb Miquel Radera, ja havia parlat amb ell també fa un temps, i és un jugador que encaixa perfectament el perfil del nostre equip. Els companys, molts ja els coneix de la selecció, possiblement tenim els 4 o 5 jugadors joves més informats que hi ha en la categoria, i és orgull per nosaltres que hagi signat pel Vic, i evidentment una petició que l'entrenador ha pogut aconseguir, doncs aquí el tenim. I espero que tinguis molta sort. Primer de tot, moltes gràcies a tots que heu vingut, i és una nova experiència que l'agafo amb moltes ganes, és una passa endavant en la meva carrera esportiva i jo vinc sobretot amb la finalitat d'aprendre. Tinc uns grans companys que crec que m'ajudaran moltíssim, sobretot amb l'experiència, que és el que em manca, i vinc a posar el meu gra de sorra dintre del Vic i tirar-ho endavant tot sense posar-nos sostre. I mira, això. Va sorprendre que et truqués al Vic? Ja havíem parlat una mica abans, però que sí que em va sorprendre que em truquessin aquest any, això sí. Suposo que amb les circumstàncies i tot, però va ser una oferta que només estava estudiant, m'agafa estudiant, i em va trucar en Manel i mira, ens vam reunir i vam anar parlant i al final vam convèncer els dos. Sí, he tingut altres ofertes, però la que realment m'ha importat és aquesta de Vic, perquè jo penso que jo vinc d'un club on te porto 17 anys jugant allà, evidentment marxar de casa és molt difícil. I el pas el volia fer amb un equip gran, i la millor opció que veia és el Vic. És un club on sempre he tingut una estima especial, des de ben petit que vinc als campus d'aquí del Vic, i això, tinc una estima especial per aquest club, més. I crec molt en aquest projecte, que realment és el que importa, que vagi a un lloc on sàpigues que hi haurà bon ambient i sobretot amb molta il·lusió i creure en el projecte que hi ha. I poder votar la Lliga Europea, per exemple, és una il·lusió molt gran, suposo. Evidentment, sí, per un jugador jove com jo de 20 anys és un somni. De petit, qualsevol jugador d'hoquei ja pensa en debutar en Lliga Europea, ja només jugar a hoquei Lliga, però són reptes que assumiré i que amb moltes ganes, sobretot amb moltes ganes. Com et definiries el mateix com a jugador? La meva part, diguéssim, el meu confort és ofensiu. Estar lluitant a la zona de descens, estar amb el subcampió d'Europa, evidentment el canvi és important. Sí, és important. Clar, Mataró és un altre rol, el que tindré aquí del Catania Mataró és un altre rol. Però és una de les coses que també vull aprendre, també tenir un altre rol i formar-me com un jugador a un equip gran, com és el Vic. De substituir un jugador en concret, com és el David Torres? Jo crec que, tenim algunes similituds, però són bastant diferents. L'únic que haurem de pensar és el Bel 8, però això sí, no. Més ens coneixem ja. És insubstituïble, en David, també s'ha de dir. Amb la meva felicitació en el Martí, per haver-nos triat a nosaltres per continuar la seva vida esportiva, i tant de bo que sigui un èxit i que tots ens puguem congratular d'això durant els pròxims anys. Gràcies. Moltes gràcies.